Vinga, sortida aquesta nova edició de la milla de la Sagrada Família amb aquesta prova de 3 milles, 5.179 metres aquí als voltants de la Sagrada Família. Per tant, doncs, veiem prop de 400 corredors posats en marxa per obrir aquesta prova de la matinal. A les 8:45 hi ha hagut de matinar molt, però vaja, en qualsevol cas, suposo que val la pena perquè el marc és maquíssim. I ja tenim, doncs, a tots els atletes que en 34 segons han passat per la ratlla de sortida. Així doncs, vinga, a disfrutar de la cursa, que ja tenim la matinal en marxa. Serà la primera de totes les proves que tenim aquest matí i fins a les 9:45 no començarem amb les milles reals, diguem-ho així, de 1.609 metres. Quina talla t'han donat? Després també has de parlar amb una noia de Corte Cresta que t'ha de a veure si ve aquest any. Ara venen els mitjanets. Sí, A veure si surten tu. Que saluden, no? Tu també, no? sí. Sortir, espinar del team, deixar-nos a la primera, o sigui, la milla és un total de 15. Sí. Pues a la primera recta, a l'arxiu, com 20 metres, Sí. te vas. I quan ja fas la baixada, la volta i tal, en aquell moment, passar-lo, però todos, eh? Sí, sí. El típic que surt d'allà un, Sí, sí. que es pensa que una milla... Vinga, Jaume! No sé què feia la milla avui. Em sembla que volia fer les dues. La 3 i després la... És que jo en un principi pensava fer Jo les m'ho vaig dues. pensar, perquè mira, si fas 6 i pico, no sé. Si hagués fet la milla, tu d'aquí a les 9 i mitja, no, a les 10, jo estic aquí al cantó, a 5 minuts caminant, arribo a casa, et dutxo i cap a la feina. Si fem més de casa aquí, que una mica que faríssim. Deixem per la meva. Hem d'escalfar bé. Bueno, jo vaig entrar a això. Vaig sentir mal aquest. Passa que al final vaig desistir de presentar-la perquè aquesta setmana... Sí. No, dimecres. Vaig anar a entrenar per Josep. Sí, aquesta diumenge. Sí. I a pujada. Sí. Vinga, Lali! Vinga, Josepi! I... Tu fas a la teva mida i fes el teu patín amb 100.000? Sí, mira, Hòstia, he bajado 4 minutos de la marca, me falta una vuelta. Clar, fuerte, no subar. Vale. ara supongo que la 17 que no lo sé. Vaya tratando. Pues no te digo nada, es que van a hacerlo. Jo vaig fer un 5.000 a la pista, aquí per 3 metres, i una volta, eren 12 mitjos. I per sort perquè hi havia una persona que t'anava cantant el temps, i estaves fent els teus càlculs mentals allà, i te vale, llevo tanto, se me queda hacerlo ya así, ya está. Felicidades por esta victoria, ¿cómo se siente bien? ¿Cómo lo has vivido? Te quedaron 8 vueltas. Vinga. Ha sido un triunfo, una victoria desde el primer momento. Has podido ponerte la primera y el guía no te está ganando.